Volem donar les gràcies a sindicats, Estep, Puigcerdà, Comissions Obreres, com no al col·lectiu d'Indignats Suecaís al carrer, que estic per ahí. Vull donar les gràcies al Col·legi Cervantes, el Perelló, el Mareny, l'Escola Miquel Burguera i, com no, a la família Carrasquera, que són molt valents. No sabem si lo que s'ha inventat el conseller era una brometa, però estem així per a dir-li que ja estem fas de brometes, que ja estem fas de burla. Menos invents, menos pis, menos retallades, volem obres ja. Els xiquets de Sueca no volen estudiar en barracons, no volen que els falten els seus mestres. Tenim dret a una educació digna, pública, de qualitat. Ja està bé, som escola pública i tenim voluntat de continuar així. Molt bé! Des d'ací volem convocar a la gent, ja que tenim així sindicats, tenim a FAPA, tenim la Plataforma per l'Ensenyament Públic, que d'ací isca la llavor d'una nova marxa per l'educació pública en València, que pareix que soles a Madrid retallen. No, senyora, així en València la Conselleria d'Educació fa barbaritats de ben grans. Ja n'hi ha prou, estem així per a dir que no. Som públics i continuarem així, lluitarem per les nostres escoles. Ja està bé de barracons i obres ja. Molt bé. ¡Obres ya! ¡Obres ya!